Carles Puyol ja té una imatge més per la seva videoteca particular. El central de la Pobla de Segur, primer capità de l'equip des del 2004, ja ha aixecat dues lligues, dues supercopes i una Lliga de Campions. Amb el seu petó al braçalet que llueix des de fa 5 anys, va regalar a l'afició blaugrana la imatge més icònica del 2-6 al Bernabéu. 24 hores després de la golejada, Puyol va signar el braçalet, el símbol d'una lliga que el central va donar per guanyada, mentre elogiava la resistència de l'etern rival. En això sí que tenim que aprendre una mica d'ells, perquè nosaltres igual amb la mateixa situació sí que hauríem baixat els braços i ells en cap moment baixen els braços, no? I això d'aquí és un exemple a seguir. I dona més valor a aquesta lliga. Amb el seu primer gol en gairebé 2 anys, Puyol ha contribuït al 100 que ja ha marcat el Barça. Ara vol establir una marca històrica. Són molts gols, sembla que el rècord és 107. Pues un dels objectius està clar que és intentar superar-lo. La gesta de Puyol i els seus companys va convocar dissabte més espectadors que mai per l'especial al vestidor de TV3, que va obtenir un 25,2% de quota de pantalla. El moment culminant va arribar amb el discurs emotiu de Guardiola en la roda de premsa, al minut d'or del dia. No, estic molt content, molt, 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 molt. És dels dies més feliços de la meva vida. La seva felicitat va ser compartida davant de la televisió per 1 milió de catalans i encara per molts més als carrers del país. La gent ocupa tota la confluència d'aquesta Rambla de Canaletes amb el carrer Palai. Un dels que saben què se sent quan es guanya el Madrid i quan es fa un gol al Bernabéu és Luis Enrique. Ara sentiran el que va sentir veient el partit de dissabte, quan va poder veure una celebració calcada de la seva. Dels 6 gols que va marcar dissabte al Barça, segurament l'últim, fet per Piqué, va ser el que va tenir la celebració més sentida. El defensa blaugrana va mostrar la samarreta al Bernabéu, tal com 12 anys abans ja havia fet Luis Enrique, emmarcat també en un Madrid-Barça. Luis Enrique, ara entrenador del Barça Atlètic, es desfà elogis cap al Barça de Guardiola i parla d'orgasme futbolístic. Qué maravilla ser aficionado del Barça, qué maravilla ser culé ayer, qué maravilla ver a Messi, Iniesta, Xavi, Puyol marcando gol. O sea, ayer fue un orgasmo futbolístico, o sea, yo creo que se va a poder, no se va a volver a repetir, ojalá se repita, pero de esa magnitud va a ser muy difícil en la casa del eterno rival, en un estadio repleto, una obra de arte al alcance de muy pocos equipos en el mundo.